Calma, que falta un moment per celebrar. De vot, cosa que no mai ha tingut ni de lluny.
Home, doncs, només se pot dir un agraïment molt profund a tota la gent que durant molt de temps ha treballat, la gent que ha fet el programa, la gent que ha estat a tota la logística, que ha tingut la feina que porta, la gent que ha fet la comunicació, tots els que esteu aquí avui fent d'apoderats, els que no heu pogut fer d'apoderats, que heu pogut venir aquí a compartir amb nosaltres, que és un moment d'il·lusió. Per tant, moltíssimes gràcies i un compromís enorme amb la ciutat, perquè aquesta ciutat jo crec que ara sí que té una veu independentisme ferma a l'Ajuntament. Molt bé! Aquest immobilisme a l'Ajuntament, aquest letarge continu, aquests 4 anys de dormir-se, s'ha d'acabar. A partir d'ara ja tinc un principal que marcarà, que posarà condicions i que apretarà perquè Tarragona canviï. Sí, sí, i també apretarà moltíssim perquè d'aquí 7 de setembre Tarragona figuri el mapa de ciutats. Sí, sí, clar. Sí. Però vaja, seria que comptarem el vostre suport i moltíssimes gràcies a tots. Gràcies.